La missió de la Diputació precisament és de difondre, que és l'Oficina de Difusió Artística, que el nom ho indica tot, no? Però col·labora amb els municipis, en aquest cas amb 8 municipis, que després anirà a tots ells, aquesta exposició, s'inaugura aquí a Badalona, després anirà a Ripollet, anirà a Martorell, a Terrassa, a Sant Cugat, a Vilafranca, a Vilanova i a Igualada, que són també coorganitzadors amb nosaltres i amb el MACBA. Hem d'agrair molt al MACBA que ens hagi cedit a aquestes peces i hem d'agrair molt sobretot a la nostra oficina, a l'Anna Crosas, que és la cap de Departament d'Arts Visuals, i després, sobretot, en aquest cas, en el David Armengol, que és el comissari. No? Jo crec que és d'un nivell altíssim. Ja ho vam fer a la Diputació un parell de vegades abans, l'any 2000, el 97 i el 2001, doncs, i aquesta és la tercera intervenció, i tant de bo cada 2 anys n'hi hagi una i que circuli no solament en aquests 8 municipis, sinó molt més enllà a les 33 sales que tenim d'exposicions d'art contemporani a la demarcació o a les 50 de Catalunya, no? I més enllà, per suposat. No? Però també he de dir que nosaltres necessitem, com deia abans, sempre s'ha de dir això, que necessitem més recursos per arts visuals, perquè tenim una potència enorme per fer-les i ens manquen els recursos per tirar-ho endavant. Esperem, ho hem demanat, esperem que sigui així, per crear més exposicions d'aquestes i itinerar-les. Però sobretot gràcies als organitzadors i col·laboradors, en aquest cas, que seria el MACBA. A Badalona estem molt contents d'haver rebut aquesta primera itinerància del MACBA i a més el treball amb la Diputació ha estat molt fructífer per complementar aquesta exposició que ve a Badalona amb totes aquestes activitats també relacionades amb el món educatiu i didàctic que a nosaltres ens interessen molt. Ens interessa molt estirar aquest fil de Barcelona que vingui fins a Badalona i apropar una mica més la cultura i aquí a Josep Puclés al món de l'art contemporani perquè arribi aquí, perquè la gent s'hi atreveixi, s'hi acosti, s'apropi propi i conegui aquest gran món que és el d'artistes tan plurals i tan fantàstics com tenim des de Catalunya fins arreu que exposen ara aquí a Badalona i que esperem que tothom en gaudeixi. Aquesta exposició és la continuació d'un compromís que té el MACBA, el Museu d'Art Contemporani de Barcelona, per apropar-se a la ciutadania, sobretot de la demarcació de Barcelona, que és el seu territori més immediat, a través d'una exposició que viatja, que visita diferents sales a municipis de la demarcació, que és un apropament a la nostra col·lecció d'altíssima qualitat, perquè jo he d'insistir en que tant la feina que ha fet el comissari David Armengol com cadascuna de les obres incloses a l'exposició representen molt bé el treball de 30 anys de col·leccionisme del MACBA i 20 anys d'activitat del museu. Del que es tracta és de que sigui un projecte que es pugui gaudir en si mateix, vull dir, que sigui una experiència intensa, una experiència emocional, intel·lectual, però sobretot que sigui algo que es visqui, que no només sigui un espai de passeig, sinó que sigui una cosa que es visqui, que arribi molt dintre, molt de cadascú dels visitants i que el convidi a venir al museu, òbviament. És un territori molt ben comunicat, és molt fàcil arribar al MACBA i que el que volem és fer un primer tasteig per voler més i participar tant de visitar la nostra col·lecció com totes les exposicions que fa el museu i totes les activitats que posem en marxa. Aquesta exposició, Entusiasme, el repte i l'obstinació en la col·lecció MACBA, bàsicament el que busca amb aquest títol, no, que realment genera un reclam inicial, és mostrar-se molt, molt pròxim, no? Molt pròxim a la ciutadania, molt pròxim als públics, a les audiències en general, no? I en aquest cas concret, pues, de l'art contemporani, que és una funció que ja fa el museu, no? Que ja fa el MACBA habitualment, però que en aquest projecte que permet itinerar aquesta exposició amb peces de la seva col·lecció, pensem que és una bona proposta, no? Perquè la gent pugui conèixer de primera mà tota una sèrie d'artistes i de propostes
que a vegades sembla que estiguin molt allunyades, però no ho estan, perquè bàsicament estan fent-nos pensar o, diguéssim, com interpel·lant-nos sobre la nostra pròpia realitat, sobre coses que ens passen constantment, no?, de manera més íntima o de manera més pública. I aquesta és la intenció de l'exposició, no?, com destacar la tenacitat dels artistes, no?, en aquest cas també la tenacitat d'aquesta col·lecció, no?, de créixer i de ser significativa dins del que és el nostre context i també dins del panorama internacional de l'art. I bé, penso que el reclam que fa és en positiu, és en plan, és contagiós, no? És com pot generar una bona empatia, una bona complicitat perquè la gent vingui a veure l'exposició.